El dia 11 de novembre, en la Cambra de Comerç i amb la col·laboració d'aquesta entitat, el govern de les Illes Balears, Telefònica i Samostra, van tenir lloc les ponències de la tercera jornada d'Open Source organitzades per la Fundació IBIT. Com en les anteriors jornades, va presentar les ponències Benjamí Villoslada, començant per avançar les intervencions previstes per aquest dia. Moltes gràcies per haver vengut. Avui tenim la tercera jornada sobre el negoci del programari lliure. Sobre el programari lliure i empreses, i el tema d'avui és el OpenRP i el negoci del programari lliure. Avui xerrarem de dos temes. Primer, Antoni Eloi ens explicarà si és possible fer negoci amb programari lliure. Tothom, molta gent pensa que no, que això de no cobrar llicències i que tothom pugui copiar els teus programes sense demanar-te permís, que els pugui modificar, que això no hi ha manera de fer negoci. Que la manera de fer negoci és el que fa la indústria del programari privatiu, que és no permetre còpies, posar restriccions a la gent que no té llicències, com que hagis d'entrar claus i històries, que les hagis de renovar. Antoni Eloi, programador i fundador de PSL, va dedicar la seva ponència en una sola pregunta. És possible fer negoci amb els programes lliures? Jo el primer de tot m'agradaria contestar aquesta pregunta. És possible fer negoci amb programari lliure? Pues, sí. I aquí ja hauríem acabat. Se pot fer? Sí, se pot fer. I el que veurem és què és fer negoci, què és fer negoci amb programari lliure. Normalment, quan feim xerrant de programari tancat, o tradicionalment, és un poc el que ha explicat en Benjamí. La gent està acostumada a que fer negoci vol dir vendre catxes. Jo vaig allà, dius, bueno, quantes llicències vol? Doncs pues mira, vull 50 llicències d'aquest programa, 50 de l'altre, 200 d'aquest d'aquí de sant. Perfecte. Això és fer negoci en programari lliure? No s'entén d'aquesta manera. Programari lliure no se tracta de vendre llicències, se tracta de vendre serveis. Per això vendre llicències és un poc la cultura del pelotazo, que precisament ens ha duit a la crisi allà on estem. I empreses que se dediquen a vendre llicències, molt bé, hi ha una crisi i dius, bueno, i ara què venc? O si la gent no me compra les llicències, què venc? O bé, has de tenir sempre el client fermat amb restriccions artificials. Perquè si tenen l'estat indiquent, no, paguen per una cosa i quan cresquis un poc més, m'has de tornar a pagar. I si tornes a créixer, me tornes a pagar. Bueno, i si hi ha crisi? Què feim si hi ha crisi? Ah, no, me segueixis pagant les llicències que has comprat, o si no, veurem què passa quan no tornis suport, quan te caduquis programa, tot això és fer negoci. Jo no ho entenc així. Això és un poc pervers. Programari lliure, que és fer negoci? Doncs donar servei. Donar servei, i ja vol dir, com a tal, el que veurem és, me basaré en dos exemples, per no citar terceres companyies, diguem, que és l'exemple de Tui Espanya, molts exemples empresarials ens trobaré d'aquí, de l'experiència de Tui Espanya des de darrers anys, i més recentment, com a experiència d'APSL, a la part, diguem, més tècnica. Tenim dos mons de programari lliure, dues visions, la visió d'empresa i la visió d'una empresa tècnica, tecnològica, que viu del programari lliure i com hi pot viure. Demanem-nos com hi pot viure. Per la seva banda, Jordi Esteve, professor de l'OPC i soci de Zigzagmediau, va centrar la seva ponència en la demostració de les funcions més importants del programa OpenERP, sota el títol de la seva ponència. Tecnologia, flexibilitat, llibertat i comunitat per la gestió de les organitzacions. Bé, us comentaré sobre la tecnologia, us faré una petita demostració de què és un OpenRP, no sé si algú dels assistents l'ha provat, i després us comentaré una mica la llibertat, la flexibilitat, coses molt importants en aquest RP, i una cosa molt important és la comunitat. I, per exemple, penso que aquest aspecte el diferencia d'altres RPs lliures, La idea és, bueno, la idea, el problema que hi ha, entre cometes, és que productes lliures que normalment estan promoguts per empreses, molts s'etiqueten amb l'etiqueta de que és un programari lliure, que és GPL, per qüestió més de màrqueting. No dic noms, però a tal és lliure i intenten així trobar un forat de mercat que no el trobarien sent programa privatiu. Però clar, després, quan el vas a usar, et trobes que no és la versió que hi ha comunitària, té bugs, no acaba d'anar, si vas als foros, si no pagues, no tens suport, et trobes que de comunitat n'hi ha poca. I aquí és el que s'ha de mirar. Si us
especialitzeu en algun programa, feu negoci amb algun programa que sigui lliure, mireu que realment hi hagi comunitat al darrere. Com en anteriors edicions d'aquestes jornades i per a acabar, el públic present, compost d'empresaris, programadors i consultors, van començar les seves intervencions per a també expressar els seus dubtes i opinions. Què suggeriries en els empleats per poder diguéssim, orientar una miqueta en els empresaris i fer-los veure coses que de vegades no veuen? Dic sobretot, record fa anys un article d'en Ricardo Gali que xerrava de lo que és el síndrome d'Estocolm dins el programari lliure i jo ho veig cada dia. Jo a la meva empresa he vist coses, decisions tecnològiques que s'han pres pura i durament perquè, ah no, és que aquí darrere hi ha una gran empresa, si és gratis perquè no els hi parlis de programari lliure, quan ells entenen gratis, si és gratis no pot ser bueno, i llavors te trobes que els sistemes cauen una vegada darrere una altra, el 95% de les vegades que han, i petades grosses han estat per problemes de llicències que no es que haguessin aspirat, sinó que fallava el servidor de llicències o que en faltava una, problemes de que tens un entorn de desenvolupament que el tens però no el tens perquè només pots tenir una màquina per entorn de desenvolupament perquè te fan falta llicències per allò, i estic parlant ja de programari lliure, estic parlant de Red Hat, però Red Hat té un sistema d'actualitzacions que t'has d'abonar i a més és pèssim. Quan dius, no, és que en Debian, de fet, he de confessar que jo de dins Red Hat ja tinc un CH root en paquets de Debian, perquè ha estat l'única manera de fer feina. Llavors és un poc com conscienciar o com mostrar-los això que no ho veuen, però que per més que els hi caiguin les coses, ah no, és que això, fatalitat, això... Entens el que t'ho vull dir? No, és el que t'ha de dir és hipoteca mental. Tu has pagat i has pagat allà i a vegades quan t'has comprat una cosa, pues qui l'ha comprada, que al moment no és tècnic, és molt mal de fer justificar que aquella inversió no s'ho és per res, perquè hi vaig al cap. Llavors, això és molt mal de fer competir contra aquestes coses. Què s'ha de fer? Pues començar a demostrar que funciona. És un camí. Dir, bé, funciona. Ara avui mateix, avui en dia, qui se planteja no muntar una patxa com a servidor web? Té que és una empresa darrere, no ho entenguis, perquè és una cosa que està completament demostrada i que està així. Què han de fer? Pues a poc anar introduint.